Bona nit. 1 de maig i primera imatge pública de Ximo Puig i Mònica Oltra junts després de les eleccions de diumenge. Ha sigut en la manifestació sindical de València. Els dos han confirmat la voluntat de reeditar el pacte del Botànic, però amb canvis, segons Puig. Els mostrarem com han començat a comptar també els vots que han arribat de l'estranger. L'escrutini de la circumscripció de Castelló confirma el repartiment d'escons de la nit electoral. Compromís reté el quart escó per les comarques del nord. Mentrestant, a Madrid, Pedro Sánchez deixa el partit d'ultradreta Vox fora dels contactes amb els líders dels partits, uns contactes que començarà dilluns a la Moncloa. Els resultats electorals han impregnat la jornada reivindicativa de l'1 de maig. Els sindicats aposten per un govern d'esquerres que lluita per una reforma laboral i un finançament més just. Milers de persones s'han manifestat a tota la comunitat valenciana per a demanar alt i clar la fi de la bretxa salarial, del treball precari i de la temporalitat. La libertad de toda Venezuela. Juan Guaidó reconeix el fracàs del cop d'estat per falta de suport de l'exèrcit i anuncia una vaga general. Venezuela viu un 1 de maig molt tens amb enfrontaments a Caracas. L'opositor Leopoldo López i la seva família continuen a la residència de l'ambaixador a Caracas, però no han demanat asil polític. Veneçolans residents a València i Alacant s'han manifestat esta vesprada en suport a Guaidó. I rostres coneguts i moltes històries a la Fira del Llibre de València. Cualquier gesto de ternura, cualquier piropo, cualquier abrazo o caricia, la agradezco mucho más que antes porque tiene otro componente, obviamente. Intimidad improvisada és l'últim llibre de l'escriptor valencià i exministre Màxim Huerta. Amb ell hem parlat de literatura, però també del resultat de les eleccions. L'oratge n'ha sigut còmplice fins a mitja vesprada i ha omplit les casetes de lectores i lectors de totes les edats. En els esports, el València ja està a Londres. Samuel, bona nit. Bona nit, Victòria. Sí, l'equip valencianista ha aterrat esta vesprada a Londres, on demà disputa el partit d'anada de les semifinals de l'Europa League contra l'Arsenal d'Unai Emery. Marcelino s'ha emportat tots els jugadors disponibles i destaca la tornada del lateral italià Piccini 3 setmanes després. En els esports es donem l'última hora dels dos equips a través dels nostres enviats especials. També estarem pendents de l'estat d'Iker Casillas, que ha patit un infart de miocardi quan entrenava amb el Porto i ha sigut intervingut amb èxit. I ens parlarem d'atletisme. El Tribunal d'Arbitratge Esportiu ha desestimat el recurs de l'atleta sud-africana Caster Semenya i això l'obligarà a medicar-se per a reduir el seu nivell de testosterona i poder competir contra les dones. Pel que fa a l'oratge, hem iniciat maig amb oratge variable, amb ruixats i tempestes, que localment han sigut fortes. Joan Carles, quines són les previsions? Bona nit, Victòria. Les previsions indiquen que este oratge variable del primer dia de maig continuarà els pròxims dies. Continuem amb aquesta situació de matins més tranquils i vesprades mogudes amb ruixats i tempestes, principalment en zones d'interior i que ja al final del dia arriben cap al litoral. Avui hem tingut tempestes molt fortes a la plana Utiel-Requena, granit destacable, quantitats de precipitació entre 10 i 20 litres per metre quadrat. I aquestes precipitacions a hores d'ara afecten punts del litoral del Golf de València i es mantindran les primeres hores d'esta pròxima nit. Demà de matí més tranquil·litat, alguna gota encara cap al litoral de Castelló, de vesprada més tempestes i situació molt pareguda divendres. El cap de setmana, dissabte encara núvols i diumenge més sol. Ho veurem tot en més detall a l'espai de l'oratge. Demà comença la semifinal de l'Europa League per al València. Samuel, bona nit de nou. Bona nit de nou, Victòria. Sí, perquè el club valencianista, de fet, ja es troba a Londres, on demà s'enfronta... Ya no sepa... Notícies de l'oratge. Avui hem tingut pluges, fins i tot granís. Joan Carles, conta'ns les previsions. Les previsions indiquen, molt bona nit, Victòria, que la situació variable i inestable d'este primer dia de maig continuarà els primers dies. Pareix que aquesta situació primaveral es mantindrà també demà i les pròximes jornades amb ruixats de vesprada que localment de nou aniran acompanyats de tempestes i que es mantindran fins les primeres hores de la nit i maig.
Res més. A continuació, el reportatge l'estiva lluita obrera o màfia. Més informació en el web, a les xarxes i a la ràdio de Punt Media. Gràcies per la seva confiança i bona nit.